Bones, molt bé, soc Rapinsei i bueno, res, m'agradaria comentar perquè faig rap català. I bueno, primerament volia deixar clar que no és una qüestió política. Simplement és com m'expresso millor, no? És la meva llengua materna, o sigui, el que he parlat tota la vida amb els amics, amb la família, saps? He estudiat en català, llavors, clar, no tenir tants amics castellans o no utilitzar tant el castellà, improvisar en castellà o escriure en castellà no se'm dona tan fàcil com en català, llavors simplement per això ho he fet. A veure, jo no crec que vivim en un país sinó en un món. Jo estic en contra de totes les polítiques. Jo prefereixo, com si diguéssim, una pau per tot el món, que és molt difícil que hi hagi perquè cada un té els seus ideals, sincerament, i llavors és una cosa difícil de que arribi, perquè sincerament és el que va dir Bob Marley, no? Que fins que no tothom vegi igual d'important el color dels ulls que el de la pell, res canviarà. I res, llavors, clar, qui diu això també diu el que és del Barça i del Madrid, el que és del PP i d'Esquerra. Sempre hi haurà algunes diferències que distanciaran a les persones, no? És molt complicat que no hi hagi cap diferència entre una persona i altra, sempre depèn de com es vulgui enfocar, no? Molt bé, i també volia aprofitar per dir-vos que en breu trauré 3 o 4 temes més i segurament els penjaré a YouTube com sempre, i volia dir-vos que això no para. Rapinsei.